tu hauries de sortir corrents. Jo tinc vertigen, És un metro, un metro. Perdó? No és el pas de Mahoma, això. Allò és que amb això ho veig molt bé. Pas de Mahoma. De Mario Benedetti, la palabra. La palabra pregunta y se contesta. Tiene alas o se mete en los túneles. Se desprende de la boca que habla y se desliza en la oreja del tímpano. La palabra es tan libre que da pánico. Divulga los secretos sin aviso e inventa la oración de los ateos. Es el poder y no es el poder del alma. Y el hueso de los himnos que hacen patria. La palabra es un callejón de suertes y el registro de ausencias no queridas. Puede sobrevivir al horizonte y al que la armó cuando era pensamiento. Puede ser como un perro o como un niño y embadurnar de rojo la memoria. Puede salir de caza en silencio y regresar con el moral vacío. La palabra es correo del amor, pero también es arrabal del odio. Golpea en las ventanas y diluvia, y el corazón le abre los postigos. Y ya que la palabra besa y muerde, mejor la devolvemos al futuro. Mario Benedetti. I ara un per promocionar-me a mi, del Vicenç Tomajo. Es titula El curs de l'aigua. L'aigua sempre ha passat sota el pont, però també hi ha ponts enfonsats sota l'aigua. Ets el temps conscient i inquiet que busca doblecs i cantonades per escapar del llit. Els nostres records oscil·len entre dues aigües, amb l'esperança de mantenir-nos sobre les seves onades. El temps és un riu, la resta una lluita per escapar dels colors de l'oblit. Somiem imatges pintades sobre un llenç de núvols. Després es difuminen i s'obliden. Però els forts torrents de les seves aigües es precipiten pels ràpids i els giravolts dels rius, portant-nos a mar obert, provocant un naufragi en alta definició. Vicenç Tomajo. Ahora sí, campeón.